Ara parlarem de com instal·lar i desinstal·lar una aplicació. Primer anem a instal·lar una aplicació. Senzillament hem de venir aquí al Play Store, toquem l'aplicació, busquem aquí l'aplicació que vulguem instal·lar, per exemple, Temu. Ens han dit que és una aplicació que està bé i ja hem dit que ens la volem instal·lar. Li donem a instal·lar i com veiem hi ha una barra que comença a avançar i que ens diu el percentatge d'instal·lació. Al moment que acaba ens surt desinstal·lar, obrir, però de seguida desapareix perquè el sistema fa una validació de virus i altres coses que fa. Aquí encara no ha acabat, hem d'esperar una mica més, arribarà un moment en què tot això desapareixerà i ens permetrà anar a obrir la nostra aplicació. Però també podem senzillament minificar-ho i venir aquí, fer altres coses i en el moment que vulguem busquem l'aplicació de Temu i l'obrim. Aquí veieu, tenim l'aplicació de Temu instal·lada. Aquí, en aquest cas, l'aplicació ens demana configurar cookies, etc. Jo ara de moment ho deixaré així i senzillament el que faré serà anar a desinstal·lar una aplicació. Com desinstal·lo aquesta mateixa aplicació que he instal·lat? Per exemple, dono aquí, perdoneu, li he donat 2 vegades i només li hagués donat una, toco aquí i li dono a desinstal·lar. I com podem veure, em surt desinstal·lar Temu i li diré que desinstal·li i l'aplicació simplement desapareix. Hi ha aplicacions que desapareixen més o menys ràpid en funció de lo grans que són. Espero que això us hagi ajudat i que us en recordeu que la Play Store sempre ens permet instal·lar i desinstal·lar aplicacions en el nostre mòbil. Fins a la pròxima. Adéu.